Els veïns de la Ronda Sud han tornat a tallar part d'aquesta via i ho continuaran fent cada dilluns de 8 a 9 del matí i cada dijous de 5 a 2:45 de la tarda. Cada 15 dies a més realitzaran un tall total de la ronda i faran una bicicletada, com la que ja van fer el passat 16 de març. Nosaltres el que volem és continuar donant ressò a les nostres reivindicacions, que sembla ser que tothom ens escolta però que no es tradueixen en cap mesura concreta, i la idea és continuar tallant la ronda tots els dijous i tots els dilluns. En principi els dijous de 5 a 6:30, una hora i mitja, i els dilluns de 8 a 9. I al mateix temps també tenim previst realitzar 2 bicicletades més en el mes d'abril, que sí que suposaran un tall total de la ronda. El col·lectiu també segueix de prop les negociacions que està realitzant l'Ajuntament de Granollers amb la Generalitat per tal d'avaluar la problemàtica i trobar-hi solucions. Això sí, consideren que les solucions plantejades són a massa llarg termini. Nosaltres ens preguntem que si cal fer molts estudis tècnics per canviar el temps de pas dels vianants en aquest semàfor o per pintar un altre pas de vianant en aquesta ronda. És evident que els estudis tècnics són necessaris per fer, per exemple, un soterrament de la ronda, això estem d'acord, però no per canviar una temporització d'un semàfor. El tall parcial d'aquest dijous ha provocat cues i retencions, sobretot en aquest punt, a la rotonda que uneix la ronda amb el carrer Esteve Terrades. La propera mobilització serà dilluns a les 8 del matí.